s'ha fet des de relacions internacionals, que depèn directament de l'alcaldia, de vostè, senyora Barberà. Entendrà vostè els motius per què la interpel·lem directament. I mire, volem preguntar-li una sèrie de coses, perquè una interpel·lació té molt a veure en les preguntes. Primera, quina és la relació entre els membres de l'equip de govern i els socis de Trasgos? Segona, per què l'Ajuntament de València ha pagat més de 300 factures, la immensa majoria menors de 18.000 euros, fraccionades entre les 4 empreses? Tercera, sabem que aquestes empreses també han facturat al Partit Popular de la Comunitat Valenciana actes de partit i de campanya electoral. Quarta, percebeixen vostè les grans similituds entre aquestes empreses i les de la trama Gürtel a la Generalitat Valenciana? I quinta i última, són les empreses encapçalades per Trasgos l'Orange Market de l'Ajuntament de València? Gràcies. Yo hubiera agradecido al señor Ribó que en vez de venir aquí a tratar de enredar y presentar preguntas que no ha presentado por escrito, porque le leo su interpelación, señor Ribó. ¿Quién va a ser el papel de la alcaldesa del Ayuntamiento el de l'Ajuntament de València i el de les fundacions que participaven en l'organització de la visita del papa Benet XVI a la ciutat de l'any 2006. Punto final. Punto final. Lo demés, senyor Ribó, ha vengut vostè així a armar soroll, que és el que li agrada, i a formular preguntes perquè diga que no se li han contestat. Pues mire vostè, jo, si no me les presenta per escrit, no les puc contestar, perquè de memòria vostè pot preguntar-me ara el que li vinga en gana, però jo li contestaré a la interpel·lació que vostè ha presentat. I tinc que dir-li, en primer lloc, que evidentment, i l'alcaldessa no té per què amagar-se darrere de ningú, ni baixar així a debatre amb vostè el que a vostè li vinga en gana, perquè la llei li autoritza a estar sentada ahí o així, i vostè, perquè així no ho han decidit els valencians, té que assentar-se ahí i espera que per molt de temps pel bé de tots. Si després Televisió va contratar o va deixar de contratar en no sé qui o en no sé què més, pregunte-li vostè a Televisió. Pregunte-li vostè a Televisió. Perquè el que s'acordà va ser contratar que la senyal la fera Televisió. Cap de contracte en aquest sentit. Ningú contracte en aquest sentit, senyor Ribó. I vostè pot així dur totes les maledicències que vulga i armar tot el soroll que vulga. També ha dit que ha dut a la Fiscalia Anticorrupció les factures de lo de la fundació, ja ho diré. De la família no, perdó. De lo de la internacional, vamos, lo del Departament Internacional. També ho ha dit, lo de la Japan Week, no m'eixia, perdó. Mire, les pot dur vostè a la Fiscalia, al Tribunal de la Haya o al de Drets Humans de les Nacions Unides. Sí, senyora Barberà. En primer lloc, lamentar que una altra vegada vostè s'ha escudat darrere la presidència per no debatir este tema. Ho lamente. I mire vostè, cap problema a que vostè siga candidat en absolut. Ens agrada debatir. És una qüestió usual, democràtica, però per debatir fan falta dos. Fan falta dos per a poder debatir. De moment, des del dia que entrarem aquí fins ara, mai hem pogut debatir amb vostè. De cap tema. És una pràctica, com a mínim, atípica en un sistema democràtic. Com a mínim, atípica. Segon aspecte que volia que quedara clar. Mire, no s'escuden en els funcionaris, no s'escuden en els funcionaris, en el tema de les factures. Els funcionaris no tenen per què saber si aquestes empreses darrere tenen un mateix administrador, tenen una mateixa seu. No s'escuden els funcionaris, que vostès s'amaguen sempre darrere de tot. Els funcionaris no tenen la culpa, vostès són els que ho saben. Vostès són els que saben que aquestes empreses tenen un únic administrador i, per tant, aquestes són les que trossegen, concretament.
Aquestes són les que trossegen. I per això ho hem portat a la Fiscalia Anticorrupció. Clar que sí. Clar que sí. Mira, jo els hi vull tornar a preguntar, que no m'ha parlat res d'això. Va haver esta reunió? Va anar algun representant a la reunió concretament de la Fundació? Va anar algun representant de l'Ajuntament? Va anar la senyora alcaldessa? Va anar algun representant? Què es va decidir? Em sembla important, perquè aquesta fundació està sent investigada i l'Ajuntament de València és un patró d'aquesta fundació i la seva vicepresidenta és l'alcaldessa. O no saben res, o no ens volen contar res. Segurament serà l'últim. Segurament serà l'últim. No la puc donar perquè no la sé la data. Sé que s'ha fet per un motiu. Sé que s'ha fet per un motiu, perquè ha estat afirmat per una persona que mereix més credibilitat que vostès, que és el bisbe de Palència. M'entén vostè? Per això m'ho crec. Em mereix més credibilitat este bisbe que tots vostès. Què li vaig a dir? Serà una reminiscència de la meva cultura religiosa. No m'han donat resposta concretament per què l'Ajuntament ha pagat tantes factures. No m'han donat resposta concretament de la relació que hi ha entre aquestes empreses i el Partit Popular. I, per suposat, hi ha una qüestió claríssima. La similitud absoluta entre aquests comportaments d'aquestes empreses i el comportament de la trama Gürtel en la Generalitat Valenciana. És tot el mateix. Només s'ha de canviar el nom de les empreses i el nom de la Generalitat per Ajuntament i Trasgos y las empresas relacionadas. Señor Ribó, le he dejado un minuto más para que se explayara en todas sus mentiras y manipulaciones. Yo lamento, estoy de acuerdo con usted en una cosa. Yo lamento, yo creo que usted lamenta que yo no le conteste. Pero lo que usted quiere es protagonismo conmigo y yo no le voy a dar. No. Ni así le voy a dar. No. A ver, lo que voy a tener es una alcaldesa democrática. Señor Broseta, por favor. Señor Broseta, por favor. Ruego a los concejales, por favor, que se callen. Ya le he dicho, no le voy a dar ni así. Por lo tanto, calma y tranquilidad.